El govern de Barcelona ha decidit que no vol més habitatges d'ús turístic i que, per tant, regularem i gestionarem en funció d'aquesta voluntat. L'augment de turisme a Barcelona i el creixement exponencial d'allotjaments turístics ha portat al consistori a prendre mesures davant d'un fet que provoca malestar en la qualitat de vida dels veïns i que incideix en el preu dels pisos de lloguer. Per això el govern municipal ha presentat un pla especial urbanístic que congela durant almenys un any les llicències de nous allotjaments turístics a tota la ciutat i no per zones, com s'havia fet fins ara. Una de les qüestions que més preocupa el consistori són els allotjaments turístics sense llicència. Aquest pla pretén incidir en la detecció i tancament d'apartaments d'aquest tipus. Per portar-ho a terme, el govern de Barcelona insisteix en la necessitat de dotar a l'administració local d'un marc legislatiu eficient. En aquests moments ens costa molt precintar un pis que sabem positivament que està generant molèsties, que sabem positivament que tenim motius per tancar-lo, però el fet que sigui tractat com és tractat i el fet que les sancions no estiguin tipificades, i aquest és el problema essencial que tenim, ens priva de poder fer un tancament ràpid d'aquests habitatges d'ús turístic. De moment, l'Ajuntament reforçarà la tasca d'inspeccions per combatre els problemes de convivència que es puguin generar, tal i com es va fer aquest estiu a la Barceloneta.